de la cantant britànica Amy Winehouse va fer córrer fa alguns anys rius de tinta i posteriorment moltes llàgrimes, laments i elogis quan va morir amb només 27 anys d'edat, fruit d'un perillós còctel d'addicció a les drogues, fama i depressió. Precisament per això, avui no parlarem de les dificultats i desgràcies de la vida d'Amy, avui només parlarem de la seva música. Amb només 14 anys, va començar a tocar en bars de Londres. Als 16 va signar el seu primer contracte discogràfic i als 20 ja va llançar el seu primer disc. En aquell moment va començar un èxit que va créixer com l'escuma. La història d'Amy tots sabem com va continuar i sobretot com va acabar. El que potser molts no sabeu és que la cantant i guitarrista va deixar un munt de material inèdit, del qual s'ha publicat molt poca cosa per express desig dels seus pares per a mantenir elevat el nivell de qualitat dels seus dos discos publicats en vida. Hope you found a